Bon dia, som Nana i na Paola i avui vos explicarem el feixisme. El feixisme és una ideologia que va sorgir en rebuig a la il·lustració, El racionalisme, a la democràcia, el parlamentarisme i a la diversitat política. i és un règim totalitari Antiliberal. i anticomunista. I ara vos explicarem les característiques més destacades. Ai, Paulí! Has vist una muñeca que ha passat el Paulí? És que no m'agrada gens. Mans avant, que s'ha detingut! Els pangermànics som la millor raça i per això a la resta de les races, com els jueus, que ens intenten menysprear, hem d'eliminar-los, hem d'executar-los, no a la resta de races. Fora els jueus! A la classe d'avui estudiarem com és la raça ària. La raça ària ha de ser com Paulini, rossos amb ulls blaus. Trueno, tu no ets de la raça ària. Fora, Trueno! Fora! Fora! Fora d'aquí! I així hem après com era el feixisme, les seves característiques i com actuava aquest règim en els països europeus. Moltes gràcies per haver escoltat la nostra lecció. Som les professores i ens teniu per sempre.